L'objectiu de la Generalitat és millorar la imatge del litoral valencià, qualificar aquest actiu territorial i fomentar així una activitat turística de qualitat. Amb aquestes paraules, la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, s'ha referit als programes Paisatge que ha presentat la conselleria. L'objectiu del govern valencià és millorar la imatge del nostre litoral, qualificar el nostre actiu territorial més valuós i fomentar així una activitat turística de qualitat. El govern valencià, en definitiva, apostem clarament per la sostenibilitat de l'espai litoral. Iniciem aquests programes en un procés real de qualificació dels nostres espais que permetran regenerar els elements més valuosos del litoral, tant ambientals com paisatgístics com culturals. Els programes Paisatge complementaran el Pla d'Acció del Litoral, Patibel, i definiran projectes i actuacions entorn a les diferents zones per impulsar l'eix verd del litoral. Els programes de paisatge definiran projectes i actuacions entorn a les diferents zones del Patibel que hem escollit en una primera fase per als àmbits que tenen un major valor territorial, ambiental i paisatgístic. Aquests programes aniran sobretot destinats a dissenyar i concretar les actuacions necessàries per impulsar l'eix verd del litoral que es vertebrarà mitjançant la futura via litoral que discorrerà entre Vinaròs i Pilar de l'Horadada, fomentant sobretot la mobilitat sostenible de vianants i ciclistes. Salvador també ha ressenyat que com a experiència pilot, la conselleria començarà a redactar els programes Paisatge en quatre zones que ja s'han adjudicat: el litoral de Vinaròs i Benicarló, l'Albufera de València, la platja de la Uir i la connexió entre el Clot de Galbany i la Saladar d'Aigua Amarga en Elx i Alacant.